L'activitat de les balances planteja igualtats on hi ha nombres desconeguts utilitzant la metàfora de la balança. Es tracta de raonar com es poden esbrinar els valors d'aquests nombres desconeguts. Primer, la balança és una metàfora de què? De la igualtat. Per tant, això, estem en una situació en què la balança, per ells ha de quedar clar, que és metàfora d'igualtat. Això ha de ser un múltiple de? Sí. Dèieu de 5, no? És a dir, si jo començo dient això és un múltiple de 5, per què? Perquè aquí n'hi ha 5. Quins són els múltiples de 5 que venen després del 44? Ve el 45, ve el 50, ve el 55, ve el 60. Aleshores jo podria provar. Si és el 50, això val 6. Mirem, 6 per 5 fan 30, per tant, no em va bé. Quin era el següent? El 55. Si això és el 55, això és el 11. Llavors, 11 per 5, 55. Ja hi ha arribat. Hem vist que era com un sistema d'equacions, hi havia dos incògnites, una X i una Y, que era un quadrat i un cercle. Llavors, clar, no havien de resoldre com a adults, sinó que havien de resoldre com ho farien els infants. Busqueu un mètode que sigui segur. El tanteig sempre és un mètode de resolució. En aquest cas, estem buscant un procés que ens porti a la solució a través d'una estratègia de comparació de nombres, no de tantejar. A partir de valorar que el tanteig no és un mètode exacte per obtenir les solucions, els tres mètodes bàsics han estat la substitució, la igualació i la reducció. En aquí, per tant, no es tracta tant de fer conjectures, sinó de trobar maneres, estratègies i, per tant, raonar com ho faig per trobar els nombres. Intentem posar en comú l'estratègia utilitzada. Aviam, això és una igualtat, d'acord? Si ho haguéssim d'escriure com a igualtat, què posaríem? Per exemple, en aquest cas posaríem rodona, rodona, 15, igual a això d'aquí. Per tant, què vol dir treure les rodones? Restar el valor. Per tant, el que estem fent és convertir el que teníem en una altra cosa. Aquesta activitat és una activitat clarament de raonament. L'estratègia que s'ha d'utilitzar per la resolució s'ha de justificar en cadascun dels seus passos. Les activitats d'aquest tipus són molt interessants sempre quan es treballen en grup, com fem nosaltres. S'ho poden prendre com una mena de repte, com un passatemps, perquè realment és això.